de vegades soc dona i altres vegades, no sé per quines causes, em converteixo en home. I concretament en aquest cop em vaig convertir en un soldat. I un dia, fent la guerra, doncs em vaig trobar fora dels meus companys, sol, desemparat, sense armes, i una mica humiliat, perquè jo, que m'havia perdut, notava que la guerra anava fent la seva, que no em necessitava a mi per res. Clar, això em va molestar. Vaig pensar que jo què havia fet fins aleshores. I jo sentia que, tot i que estava perdut, però sentia el remor de la guerra, el soroll que feia i l'escampall de morts, una quantitat esgarrifosa de morts. Estava jo així pensant en aquestes coses, em vaig seure a prop d'un camí i estava jo allà pensant quan tot d'una va caure un home penjat d'un paracaigudes. Quan el vaig veure que va amagar el paracaigudes i a sota de la trinxa portava una roba lletja, una cosa... I a sota de la trinxa hi duia una metralleta i una bicicleta plegada. Ell es va pensar que jo no ho veia, però tot i que ho duia amagat, jo m'hi vaig fixar. Va plegar el paracaigudes, se'm va acostar i em va dir: «Què em podríeu dir? On està l'Ajuntament d'aquest poble?» Jo de seguida vaig veure que era l'enemic i li vaig dir: «No sigueu ase, si hi aneu, s'us nota que sou l'enemic i us prendran de seguida. Us faran pres». Se'n va quedar molt parat, molt mirant i diu: «I en què noteu que jo sóc l'enemic?» Mireu, primer, aquest uniforme que porteu està passat de moda. Caducat. Fa 2 anys, el nostre coronel ens va canviar l'uniforme i ens el va fer Faction, un uniforme que queda força bé. Clar, quan em va mirar massa Faction jo no anava, però li vaig haver d'aclarir i vaig dir: «Home, quedem molt Fashion a les desfilades, quedem modernament marcials quan desfilem». I a part d'això, hi ha alguna altra cosa que noteu que... Sí, parleu com si garléssiu, no parleu com nosaltres, no sé si m'enteneu. Jo de vos, si haig d'anar seguint per aquest camí, més aviat em faria passar per mut. I això de l'uniforme, noteu que falta alguna cosa més? És que jo ja notava que no ens sortia prou bé perquè el vam treure d'un diccionari. Home, no va al cas, però si us embruteu una mica potser encara podríeu passar. Li vaig contestar jo. Bé, ens vam quedar tots dos així, palplantats, sense ben bé saber què fer. Una estoneta. Llavors me'n vaig recordar i li vaig dir: «Escolteu, és que vos i jo ens hauríem de barallar, no ho penseu, això?» I diu: «No pot ser, no cal, perquè estem fora del camp de batalla i les baralles fora del context no estan homologades i no serien oficials. El que hem de provar és entrar dintre del camp de batalla i allà ens podrem esbatussar tant com vulguem». Vaig pensar que potser tenia raó. I llavors, esclar, vam intentar entrar en el camp de batalla. Ja ho vam provar, però llavors un mur de bales i de fum i d'espàrrecs i de coses ens ho va impedir. Jo, que sóc un home pràctic, vaig pensar: «Mira, enemic, ens en anem allà al turó i des d'allà mirem aviam com ens hi podem afegir». Sí, ens en vam anar dalt del turó i des d'allà vam mirar la guerra com funcionava i ella em va dir, amb molt bon criteri, va dir: «Jo crec que si ara entréssim aquí a la guerra, més aviat faríem nosa». També tenia raó. Aquell enemic era una persona sensata.
També ens ho vam quedar contemplant tot allò, perquè no sabíem ben bé què havíem de fer. En acabat, li vaig comentar de nou, li vaig dir, però escolta, és que tu i jo ens hauríem de barallar, no creus? I si anéssim a cops de puny? Oh, no, això seria un retrocés. Haurem de donar sempre exemple de modernitat. No ens podem pas barallar com fa 1000 anys, per exemple. I vaig dir, doncs mira, i si ens ho féssim a palletes? Vull dir, bé, agafem unes quantes branquetes d'aquestes i la que sigui més curta, doncs el que li surti la branqueta més curta és qui decidirà què és el que hem de fer. Llavors, doncs sí, vam agafar, vaig posar així i vaig guanyar jo. I va dir, i ara què penses fer? Em penses entregar amb el teu coronel? Li vaig dir, no, mira, més aviat em deixes la bicicleta i jo me'n vaig cap a casa. I t'aconsello que tu facis el mateix. I si vols venir amb mi, un plat de taula mai et faltarà. No s'ho va pensar 2 vegades, no. I va dir, vinc amb tu de seguida.